Hola, benvinguts al restaurant L'Aromí de Santa Eugènia de Berga. El fer país és, primer, conservar la nostra cultura i la nostra llengua, que és molt important, i llavors treballar amb gent de prop, que coneixem, que són amics nostres, i que em porten un producte que jo sé d'on surt, d'on ve, com el cuiden. És a dir, si tens coses al costat de casa i coses bones al país, per què anar a buscar fora? I d'aquí és la base, crec, de la nostra cuina. Aquesta ha estat una fantàstica experiència gastronòmica, que hem vingut aquí en aquest restaurant, hem menjat un aperitiu fantàstic amb 7 o 8 coses diferents, de gustos diferents, totes boníssimes, i de segon plat hem menjat jo peix i ella carn. Tot el que he menjat m'ha agradat molt, però el que he de deixar per últim és el que m'agradava molt més. El que he menjat de caure amb l'amanida, el postre gelat, torró i sucre cremat sobre el gelat. Fer país és conèixer allò que tenim a prop i que moltes vegades pel fet de ser a prop doncs no ho valorem, ni pensem ni ens en recordem que existeix. I fer país és això, és gaudir, reconèixer, trobar tot el que tenim a tocar de casa. M'ha agradat moltíssim.